han comentat que tenim una actuació sorpresa que nosaltres no havíem previst, però que tenim aquí dues persones preparades per fer alguna cosa que està fora del guió, no tenim controlada i veurem què passa. Són la Lu i el Jordi, que ja els heu vist, però que ara s'han posat artistes. El Jordi Martí i jo tenim una tendència natural a fer duets. Ja enredamos amb coses que no controlem. Se sent? Sí? No. A mi sí. Bueno, a veure com surt, eh? Sí? Se sent ara? Sí? Se sent? Se sent? Bé, bueno, això és igual que el programa, és a dir, no m'ha assajat no cap vegada, sinó mai. No hem tocat mai junts. De fet, vam muntar el tema a partir d'un poema de Gabriel Ferrater per WhatsApp. La Lu no sentim mai la música i jo no la sentim mai recitar. Per tant, si mai voleu contractar amb algú, llogueu amb algú altre, però ja que esteu aquí al davant, doncs sentireu això. Una cosa, la part menor. La persiana, no del tot tancada, com un esglai que reté en caure a terra, no ens separa de l'aire. Mira, s'obren 37 horitzons rectes i prims, però el cor els oblida. Sense enyor se'ns ha morit la llum, que era color de mel i ara és color de poma. Que lent el món, que lent el món. Que lenta la pena per les hores que se'n van. De pressa! Digues, te'n recordaràs d'aquesta cambra. Me l'estimo molt. Aquelles veus d'obrers, què són? Paletes. Manca una casa a la Mansana. Canten, i avui no els sento. Criden, riuen, i avui que callen em fa estrany. Que lentes les fulles roges de les veus. Que incertes quan venen a colgar-nos. Adormide, les fulles dels meus besos van colgant. El recer del teu cos. I mentre oblides les fulles altes de l'estiu, els dies oberts i sense besos, ben al fons del cos recorda. Encara tens la pell mig del sol, mig de la lluna. Encara tens la pell mig del sol,
Encara tens la pell mig de la lluna. Encara tens la pell mig del sol. Mig de la lluna. D'acord, doncs moltes gràcies Jordi, moltes gràcies Lu.